Hola, benvinguts en aquest videotutorial on aprendrem com instal·lar WordPress en el nostre ordinador. El que primer necessitem és un servidor local. Pot ser Champ, WAMP o LAMP. Jo he triat Champ i per a descarregar-lo he d'anar a www.apacheFreelance.org/es/download.html. Llavors us tiraran les diferents versions que hi ha tant per Windows, Linux i Mac. Escolliu la que preferiu, jo trio Windows. Quan l'heu baixat s'ha d'instal·lar i quan l'heu instal·lat el que hem de fer és anar a la pàgina oficial de WordPress, que és wordpress.org, i ens apareixeran dos botons que tant un com l'altre ens donaran l'opció de baixar el WordPress en anglès, en l'última versió. Cliquem a qualsevol dels dos, en aquest mateix, tornem a clicar en aquesta pàgina on se'ns dona una mica d'informació sobre les versions i com baixar-ho i instal·lar-ho. Doncs cliquem al botó de baixar altre cop i mentre es baixa comentar que també ens permet baixar-lo directament en català, en castellà i en altres idiomes. Per exemple, aquí ens deixa en català i espanyol. Cliquem a català si volguéssim fer-ho i se'ns canviaria l'idioma de la pàgina a català i un botó semblant als anteriors que ens permetria baixar un zip del WordPress en català. Jo personalment l'he baixat en anglès i un cop estigui baixat haurem d'anar a la carpeta on estigui baixat, en aquest cas baixades, encara no s'ha baixat, i llavors descomprimir aquest arxiu dins la mateixa carpeta si voleu. Descomprimir el WordPress aquí mateix i després haurem de copiar el contingut d'aquest zip a dins de la carpeta htdocs dins de Champ. Per exemple, aquí tenim WordPress, com podeu veure inclou una altra carpeta, per tant compte, i haurem de copiar aquesta carpeta a on? Doncs on tinguem instal·lat el Champ, que serà segurament a C, Champ i htdocs, això és molt important. Aquí podem posar també la carpeta, que és, en aquest cas diu WordPress, però també li podem posar un web o el que vulguis. El cas és que ens hem de recordar després del nom. I mentrestant es copia, el que hem de crear és una base de dades. Què vol dir això? Hem d'iniciar el Champ, panell de control del Champ, aquí el tenia, ja, i donar-li a Start tant a l'Apache com al servei de MySQL. Un cop això, el que hem de fer és anar a obrir el navegador, anar a localhost/phpMyAdmin i aquí crear una nova base de dades. Bases de dades, crear bases de dades, li podem dir web, els altres paràmetres els deixem per defecte i ja l'hem creat. Recordem-nos del nom que és web, i ara si s'ha acabat de copiar, sí, té la pinta que sí. Recordem-nos del nom d'aquesta carpeta que es diu WordPress. Llavors tornem a obrir una altra pestanya i ara en lloc d'anar a localhost/phpMyAdmin hem d'anar a localhost/ i el nom de la carpeta on hem posat totes les carpetes i arxius de WordPress, que també diu WordPress. I aquí ja comencem a tenir la instal·lació. Què hem de fer? Res, 4 passos, molt senzill. Aquí ens diu que no tenim l'arxiu de configuració, per tant l'hem de crear i que hem de ficar aquí les dades de la base de dades, de la connexió i la password, i ara ho veurem. Què ens demana aquí?
primer, el nom de la base de dades. Anem a la phpMyAdmin, com li han dit? Web. Vale, doncs posem aquí web. Username. Com que el champ és local, en principi serà root. Password, jo en aquest cas no el tinc, per FTP sense contrasenya, per tant no el poso. I el database host. Aquí en aquest cas ficaríem sempre localhost perquè estem en un servidor local. En cas de pujar els arxius i voler tindre un WordPress en un hosting, sí que hauríem de demanar o mirar a veure al panell de control l'adreça, però en aquest cas ficarem localhost. I el prefix de la taula no hem de posar res i ja està, la instal·lació ja està. Run d'install. I què ens demana ara? Pues molt simple, el nom del nostre web li podem posar, no sé, el meu primer web. L'username és el nom d'usuari de superadministrador, o sigui, l'únic que hi haurà al principi. El típic és admin, recomano no posar-lo en cas que vulguem posar una web a internet. Aquí, com que és un servidor local, pues ho posem. I password, pues bueno, qualsevol, admin, és igual. El que han de fer és recordar. Després l'email, pues l'email que sigui. Per exemple, el teu email per rebre notificacions. I aquí hi ha una opció que diu permetre als buscadors indexar aquest lloc. Pues mira, com que no hem de publicar, pues ens és igual una cosa que l'altra. Però en principi, pues, para que el Google, per exemple, o altres buscadors trobin la nostra pàgina més fàcilment, hauria d'estar activat. I li donem a install WordPress. Esperant localhost. I bueno, aquí mateix ens diu que és accés, o sigui que ja hem acabat, ja tenim la instal·lació feta. Per tant, podem anar al login i posar el nostre nom d'usuari que li hem dit abans, que serà admin i a pas admin. I accedirem al panell de control, on podrem canviar el tema, afegir post, editar i moltíssimes coses més que explicaré en un altre videotutorial. Moltes gràcies, espero que us hagi ajudat molt. Gràcies, adeu.